El torrent de la Font del Llum és un altre barranc gairebé inèdit de Montserrat. Hem iniciat el descens al costat de la font, però abans hem fet drecera per una canal equipada amb un parell de cordes fixes fins a arribar al camí. Segona corda de nusos. Després hem seguit el camí de la Font del Llum, que puja fent llaçades pel bosc. La font ha estat restaurada recentment per l'equip d'en Joaquín Olmo. Avui brollava un rajolinet d'aigua, un fet excepcional en ple estiu. Des de la font, hem flanquejat sota les grans parets, per terreny inestable, fins a l'inici del barranc. Les cordes fixes, una mica putrefactes, i aquí la instal·lació, i la Sònia preparant-se pel ràpel. Com ara ve el buit del nus. Després del primer ràpel, de 40 metres, hem travessat el GR 172 i hem seguit avall pel torrent. Me he puesto esta barra. Voy a poner la otra. Ah, sí, igual tendré que ahora sí.
El quart ràpel ens deixa al costat de la carretera, però seguim avall per completar el descens. Sí, sí. Després, trobem un tram on el torrent ha format una estreta canal i cal desgrimpar amb tècnica de remunaix. Faré una foto. Molt bé, molt bé. Aquest ràpel sí que és net. El sisè i últim ràpel ens deixa el camí de Can Martorell. Aquest camí ens porta a Santa Cecília. Després, per la carretera, anem a recuperar el cotxe.